avui amb tanta moguda per aquí. Com valores tu la Fira d'Espai de Pupes? Els coneixeu, suposo, no? Sí, tant que els coneixem, perquè, bueno, Avui a les 2. ja fa molt temps que estem aquí i la veritat és que, bueno, ens donen molta alegria. I, bueno, fan que això, que a l'hospital també sigui un espai agradable, on es pugui riure, on els nens es puguin sentir nens i puguin, doncs això, somriure, no? Que és també el que els hi toca per l'edat que tenen. I l'Aniol, la veritat és que ja els espera moltíssim, perquè clar, ell vol les coses que li agraden i els pallassos, com que és una cosa que li agrada, doncs ja els espera. Que sí, Aniol? Com es diuen els pallassos? Aquí tenim, aviam, que ens ve veure sovint. La Hello Catila, el cotó fluix, l'aspirina. Qui més ens ve veure? Qui més? Què fan els pallassos? Què fan? Que diguis tu, que et diuen hola, Aniol. Que sí? Que ens venen a veure? Fan moltes... A vegades cauen. Cauen a vegades? Sí, a vegades cauen. I es fan mal? I bueno, que fan coses, Bueno. fan riure. Ens dones un petó, Aniol? Ens envies un petó? Tires un petó. A veure com ho fas. Aviam com tires un petó. A veure com tires un petó. Tira un petó. Bueno, Aviam com tires un petó. que ho tiri la mama, va. Me'l tires, va? Tires un petó.